calle que no veíamos de la otra. No sabíamos. Esto también viene toda la noche. Mare meva, quin desastre! Damunt d'estar malament, també sorda! Enfermera! Enfermera! Que barbaritat! Això no hi ha qui ho suporte més. Escolta, fas el favor de no cridar, que em trobo molt malament. Tinga un poc més de respecte, que això és un hospital i no un bar. Quan puga l'enfermera ja vindrà. Pues pensa que esta sí és un servici. Ai, tinga en compte les de més, que així no està ningú pel nostre gust. Jo estic pitjor que vostè, i no proteste ni cride. I no puc ni mantindre'm en peu, ni agafar un got d'aigua en les meues mans. Escolte, jo li he preguntat què li passa. A mi què m'importa? Allà cadascú en lo seu. Vostè no té ni que preocupar-se ni del pipí. Jo, en canvi, mire, porta este bolquer des de fa un dia. I la bolsa del pipí goteja. O és que està vostè set? Si vostè tinguera fam i set, segur que també la cridaria. Enfermera! Enfermera! ¡Faça el favor! I digo en caso, això és un hospital. Quan arribe, li demane l'alta i me'n vaig a ma casa. Enfermera! Enfermera! Però escolta, vostè és conscient del que està fent? Tinga un poc més de respecte. No m'estranya que des que estem així no ens ha rebut cap visita. No se'n va anar. Així està millor que a soles. Jo, en canvi, malgrat l'accident on vaig perdre la meva dona, afortunadament, em queden els meus dos fills, que són qui em visiten. En canvi, vostè està més a soles que una pedra. Per això li demane més respecte. Tinc una forta depressió i no puc escoltar sorolls massa forts. I ho demane, per favor. El meu cap esclata tant de crit. Jo, a banda del meu cap, si es comencen tot lo de més, no acaben un mes. Estic més delicat de lo que vostè es pensa. No es crega que a soles tinc el Parkinson que em va donar per culpa d'un accident. A més, de la forta depressió que tinc i que no sé si podré superar malgrat la meva edat, jove, viudo i amb dos fills. I molt pitjor que vosaltres. A més, cada vegada ne són menys gent d'ací per a poder atendre a tots. Ja veuré, vostè, per què crida tant també, Que pareix un joc duran. Però li ha fet efecte el medicament? Señorita, el medicament? Quin medicament? Si fa un montó de dies que no em donen res. Mire com cau la caqueta del meu bolquer. Com s'obren en la bolseta del pipí. Ja li està fotut dels pulmons. No puc respirar en este ambient. I com a este també se l'inix. I jo, sense una mascareta per a respirar millor. A veure que no serà per a tant. Quina manera de queixar-se. Ui. Això encara està bé. Només té un poro, però això s'inix. Però encara pot aguantar més. La seguretat social és la crisi. Vale. Però, com un poro. I al parc anem i de poc anirem a embarcar. Que fas el favor de col·laborar, que això és cosa de tots. Ja veuré, vostè, per què crida tant també, Ai, que mal sofridors són els homes. Jo, pues, perquè se m'enix la caqueta també, senyoreta. Tinc el bolquer tot banyat.
A veure, què li passa a este Ah, paquet? yo me daría estará, que sepa que no es este. ¿Será posible? Ui, pues ese també està bé. Eso encara aguanta un poc més. Que la seguretat social està en crisi i tots tenim que col·laborar i aportar el que puguem. Així que els dos a callar i a dormir un rato. Que este volquer aguanta, però si està xorrant, que no ho veu? No ho veu? Li he dit que faci el favor de col·laborar, però vostè què s'ha cregut? A més, este home, tot el dia cridant, i damunt per les nits ronca, i tot el dia en els seus sermons. No hi ha qui li aguante. Vaya, l'emmordassa i el digue, Ja està bé, que tot l'hospital està sentint els seus crits. Ui, i a vostè què li passa? Per qui sos plors? Ja li he dit que parlaré amb la metge, i a veure si li donen alguna cosa al senyor Darío per a calmar-li. Està acabant en el pavelló de dalt. Així que crec que avui el visitaràs dos. Ay, señorita, es que ploré per lo que el señor Darío me está contando. Què s'ha cregut? Que no té prou en el que molesta? Inclús seguís 13 són 13? Mire, fas el favor de callar i a dormir-se un bon rato fins l'hora del berenar. Si n'hi ha berenar, clar. Mire, vostè no sap el que està dient el senyor Diego. Ell i jo estem parlant de coses alienes de l'hospital. Són coses molt personals, que a vostè no li interessen. Així és que isca d'ací. Acaben els altres. I porte bolquers i bolsetes de natge. I algo de menjar, que al pas que anem, amb la fam que tenim, som capaços de donar-li uns quants mossos, fins que se sent la fam. Així que ja sap el que té que fer. De tota la raó. Mossos? Vostès mossos? Permeteu-me que ho dubte. Abans un haurà de trobar la seva dentadura. Si és que encara està així, i no l'hem tirat. I l'altre, poder mantindre sempre. Me'n vaig, i en quan puga vindré i veuré què poden fer a les seues xicotetes peticions. Espere que em sàpiga disculpar per mal rato que li he fet passar, per favor. La vida és molt amarga. No dubte que, a pesar de tot, vostè repara la seva vida. Ai, no té per què disculpar-se. De vegades, el parlar és molt bo. A mi m'estimula, m'anima i em fa recordar que, malgrat la meva edat, la meva vida encara tardarà a refer-se. Encara que crec que així tampoc estic bé. Perquè cada vegada que pense de la manera tan banal i imbècil que es pot prendre tot el que més pot en un segon, volguera haver-me mort a mi. Ja no li trobe cap sentit a la meva vida. I sort que encara queden els meus dos fills, que em faran sentir més fort. Almenys no tot ho vas perdre. I ell seguís en mi. I no sap quant ho sent, senyor Diego. Li ho dic de cor. No sé si puc ajudar-li en algo, però si és així, mire, compta en això. Ui. Cau! Com cau? Per Déu! Quina pudor que fa, per favor! Això no pot suportar més. Si està el sol quasi ple... Enfermera! Darío, com es troba? Veig que té millor careta. Això està molt millor. Ui, però si no ha berenat. I això per què? Mire, doctora, no he menjat res en hores. No m'han donat el medicament. I apenas puc respirar en esta pudor. Si vostè diu que avui faig millor careta... No es preocupen, que tot se solucionarà. Cal tindre un poc de paciència i no ficar-se nerviós. A veure, infermera. Incorpore su foc que vull veure el seu pit. A veure com reacciona. Moltes gràcies.
Molt bé. Desabroche la bata, per favor. Va, molt bé. Pues anem a començar escoltant-li el pit. Passa lo que jo li diga. Però això no? S'ha trencat i no funciona. Però anem a fer-ho amb el mètode tradicional, que és exactament igual d'efectiu. Vinga, agarre aire. Molt bé, agarre aire. Molt bé, a veure, aguante la respiració. Perfecte, molt bé. No es moga, no es moga. Molt bé, tu, Sara. Molt bé, anem a sentir l'altre costat. Tornem a fer el mateix, agarrem aire. Perfecte, aguante la respiració ahí. Molt bé, un segonet més, no es moga, no es moga. Molt bé, tu, Sara. Molt bé, molt bé. Anem a veure-lo ara a través dels raigs. Infermera, per favor. Ara tornarem a repetir lo mateix, jo li torne a repetir i veurà que acabem en un segonet. A veure, infermera, que la lleva a la guantera. Però què està fent vostè? Ai, cap a cagat, que tindria que estiga bé. Vale, infermera, cap a l'esquerra. Molt bé. Tornem a agarrar l'aire. Molt bé. Aguantem la respiració. Un segonet més. Sense moure's, un segonet més. Vale, i ara tu. Vale, molt bé, l'altre costat. Infermera, cap a la cua dreta. Jo vull que sirve d'ací, i no pitjor que quan vaig entrar. No ha volgut res, en el que costa tot. Són uns desagraïts. I ja veurem si el sopar tampoc el volen. Bé, si hi ha sopar. Bueno, anem a veure com reaccionen les següents mans. Anem a agarrar la tassa en les dos, intenta aguantar-la. Ho veu, com estic pitjor? Això és perquè no l'ha agarrat bé. A veure, tornem a intentar-ho. Agarre-la en les dos. Però col·labore, que així no avancem res. Però anem a veure una cosa. Com he d'estar millor si no m'han donat cap medicament? Explique. Dona compte? Es dona ja vostè compte com no col·laboren en res? I això que este encara es comporta. En canvi l'altre es passa el dia dolant, com si fora jo feroç. Escolte una cosa. Faci el favor de no cridar-me jo, I cride da, di, o. I si proteste és perquè tinc raó en tot. I vull, i així sí serà alta, però ja. En ma casa estaré millor. Més net, menjaré i prendré el medicament. Se'l demane, per favor, doctora. Li demane l'alta, per favor. Calme, senyor Darío, calme. Que segur que tota aquesta situació és transitòria. Jo estic en les mateixes condicions que vostè, o pitjor, perquè per culpa del Parkinson tinc que estar a costa del personal sanitari. No comencem, No comencem com abans. Jo soc molt pacient. Només demane el que necessites. Res més. Així que ocupe de lo seu, que ja va bé, ja. Bé, intentaré que abans de servir el sopar es porten els medicaments que es corresponen a cadascú. Va estar complicat per la vaga de les farmàcies, però almenys vaig a intentar-ho. Us pareix bé? I si tot va com té que anar, en un parell de dies passem tots dos. I de la neteja i de la bolsa del drenatge, perquè a mi se venís. Per això no es preocupe, que no m'esteu poret de res. Queixós, que esteu queixós. Mire, tractaré de buscar la bossa d'algun pacient a qui ja li hagin donat l'alta. També vaig a buscar algo per arreglar un poc l'habitació. Jo ja li avisaré si trobe els medicaments que es corresponen a cadascú. Sobretot algun calmant per al senyor Darío, que és el que més altera el trobe. Que es vagi així com així. No té cap explicació. Pues és l'estat en el que estaven els dos, Pues a mi no m'estranya. Tal i com s'estaven posant les coses, ells mateixos s'han donat l'alta.
segur que sí. Mire, arregle l'habitació, que segur que hi ha algun pacient que l'està esperant. Clar, jo, com sempre, com també n'hi ha retall de personal, em toca tot a mi. Hola? Vostè què vol? A qui està buscant? Els pacients que havien així s'han donat d'alta. Ai, la missió per ingressar. Tinc un aniversari i vaig al total. Bo, no tot el que volguera. Dígame en poques paraules què li passa. Que no estic ni per a bromes ni per a monsergues. Ai, que aspra. Mire, señorita. Crec que me'n vaig. Tinc un atac d'ansietat entre altres coses, sap? Vinga, despulles que ara mateix li porto un pijama. O el que quede d'ell. Passi al bany i vaig a llevar-se el que porta posat. Ah, que m'arrapa! ¡Qué horror! ¡Qué horror! Quina guarrada! No, no, per a res ja hi no em despulles. Però què tal? O si creuen que podran en mi? A veure, vostè també és dels que crida, no? Digue'm, a què ve tant d'escàndol? Ay, señorita, el que dice el baile. Casi vomiten. Mire, yo no estoy acostumbrada a esas cosas, ¿sabes? Me vas. Me voy a pensar millor. Com se'n va d'ací sense d'alta? Fins ací podríem arribar. Ha d'acceptar que la cosa està molt malament i ha de col·laborar en tot. Vinga, us despulles ací i no vol fer-ho en el bany, mentre jo acabaré d'endreçar tot això. Ja estic. On deixa la roba? En un racó. No veu que tampoc hi ha armaris? Perquè està vostè sec. Ah, no. Això no. Això res. Que la meva roba és de marca. Ala. Tu, així. Per a veure i què veig el que fas per tu, amor meu. Es pot passar? Crec que és així. Así segur que no. És en la quarta planta, bonica. Això és una habitació per a homes. Bé, homes. Ha dit que era així. Que n'hi havia un llit lliure. Però jo no veig el llit. Ai, filla, hem de col·laborar, que la inseguretat social està molt malament. Veritat, senyorita? Us fa el favor de callar-se, que això no és assumpte seu. Veurem, explica't una vegada, estic sola per atendre dos plantes i no puc perdre molt de temps. Vostè què té? No el veu? Estic embarassada. Però que molt embarassada. Crec que es nota. Ai, que poguera dir el mateix. Que calle, que això és cosa de dones. Ai, que aspra. Veurem, vostè sangra. No, jo no. Però tinc moltes molèsties així. Ja vas que puc parir a casa o en el cotxe, pues així estic. Llavors, què fa vostè en l'hospital? He pensat que com hi ha tant de retall, tindré el part abans, per si de cas. Mira, bonica, vaig a la quarta planta i aclarisc la seva situació i diré si algú pot anar a casa. No, d'això res. Jo d'ací no em meneche fins que doni llum al xiquet. És que així no queden llits. I li repetís que és una habitació per a homes. Els paritoris estan a la quarta planta. Això dona el mateix. Per favor, crida a la covardia que m'atengan. Que estan començant a entrar pel dolor. Segur que ja estic dilatant. I no estic en condicions de pujar escales. N'hi ha que fer esport. El retall de la llum beneficia la salut. Així que vinga, va. A més, que no volguera jo tindre un part
que era millor. I vostè es calla, que desde que està així, de fins... No m'assenten. Pillaria qualsevol virus. El que vol pillar la cosa jo. Calleu el tracte així immediatament. Vinga, bonica, sentes. Però de seguida es marxa, que això és una habitació per a homes. A veure, Bonica, obriga les cames, a veure què tenim per ací. Ja volguera jo, ja. La que con la calentorra. No, crec que no. No em van a solucionar res. Crec que me'n vaig. No. Ah, una altra que se'n va. Pues sí que estem bé. I en quant a vostès dos, espalleten el que fan, Lo tranquila que estava jo sense ells. I ara tornar a començar. Soy yo. ¡Quina alegría, señor Darío! O que faltava. Però què fa vostè així? Ai, senyoreta, no em veu? Pues, cada vegada pitjor. He arribat a ma casa i els meus